Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Un dia més. Estem ací en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Magazine de Telesafor. Els acompanyen cada dia de dilluns a divendres en Telesafor i també ens poden veure i sabem que són moltes les persones que en diverses parts del món ens segueixen a través per streaming a través de la web telesafor.com. Ahir es poden veure en directe els moments de les emissions del programa i també recuperar tots aquells que vulguin. Tenim el canal de YouTube, Telesafor, ja sabem, diverses vies, opcions per a seguir-los. Avui és un programa íntegrament al 100% literari. En la segona part del programa ens traslladarem fins a Ambra Llibres per a veure l'entrevista que hem mantingut amb un jove escriptor d'ací de la nostra comarca de Tavernes de la Valldigna que ha publicat el seu primer llibre, la seva primera novel·la. El títol és El último caso de William Parker. Vaig a llegir part de la sinopsis. Un amanecer muy cerca de la Navidad del 2018, la cabeza de la joven Sara Evans aparece en medio de una calle concurrida de San Francisco. Així comença la sinopsis, però deixem un poc l'explicació, el detall de la història, que ens ho diga el propi autor. Primera part, ara mateixa, parlem d'este llibre, prosa poètica que tenim al nostre abast, Te pareceràs al padre. Se recorden de Mario Miret, que ja va venir a parlar-nos de Lo aprendí del mar, allà per octubre del 2022. Bé, ha tret ja al mercat el seu segon llibre, l'ha presentat ja a Gandia i nosaltres teníem pendent la conversa i l'hem convidat i està així amb nosaltres en l'Hotel RH. Mario, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer estar amb vosaltres. Bueno, tornem a veure'm les cares per a parlar del teu segon llibre, esta vegada en Valparaíso Ediciones. Te pareceràs al padre, vull que em vas a permitir-me, perquè, clar, mirar les primeres pàgines, abans d'entrar ja al primer text, dius, basado en hechos reales, más o menos, perquè hi ha una base real, però després ja li has tirat ahí literatura, no? Sí, exacte. Va ser un fet real, que és la mort de mon pare, l'absència del pare en la família, i a partir d'ahí ja em deixé portar per la imaginació i per la creativitat per dur a terme aquest llibre. El primer va ser en octubre del 2021, el vas traure, va ser en Olé Libro, jo suposo que està posta per Valparaíso Ediciones, satisfet. Sí, clar que sí. El fitxatge, no?, l'editorial. A més, tens un company, un amic que és col·laborador i amic de l'Hoy por Hoy Gandia, que és J. Santa Tecla, el poeta del Metro de Madrid, comparteixes editorial. Em va parlar ell ja fa un any i mig, diguem-me que volia que jo escriguera per a Valparaíso i jo encantat, vaig pensar una idea
i un any, any i mig després, ja estem així amb el Te pareceràs al padre. L'has presentat recentment en la ciutat de Gandia, ara en parlarem de com va ser ese moment. Tras la muerte de su padre, Mario Mirés se quedó solo, aunque estuvieran Clara y su madre, además de la tía Ampa, el primo Pedro y la prima Ana. Ahí está part de la realitat. Però per què el planteges? Este llibre va ser per la mort de ton pare, després va sorgir la idea? Sí, era una necessitat? De fet, la mort de mon pare es va produir en 2008, és a dir, ja va passar molt de temps. Sí que és de veres que jo sempre tenia en el cap la idea d'escriure sobre la mort de mon pare, però volia fer-ho des d'una altra realitat, no des de la nostàlgia, sinó des de la... parlant de la absència, però parlant molt de la presència de la resta dels membres familiars. I em vas basar en els meus propis familiars, amb els seus noms reals, per a crear una història basada en la pèrdua, però també en el continuar endavant i dur a terme les decisions més importants de la vida d'una família. O sigui, 2008 ja es va produir la mort de ton pare i ara estaves ja, vols dir que ara és quan estaves preparat per abordar la història tal i com la contes en este Te pareceràs al padre. Ha necessitat aquest temps de gestionar? És una bona pregunta perquè jo crec que sí. Jo sempre volia escriure sobre aquest tema, però no sabia com podia fer-ho, com estructurar-lo. No? Uh-huh. A lo millor també necessitar la maduresa que crec que tinc avui en dia, encara que em queda molt per madurar, per arribar a aquesta història. No? Necessitava, crec jo, que passaran els anys, que la història es quedara un poc ja més llunyana, veure-la des d'un altre punt de vista, i estic molt content del resultat. 31 anys, dius que tens, el queda encara per viure, no? Experiències. Hace ya unas cuantas décadas, un hombre llamado Juanjo le regaló a su pareja el libro de La Habana para un infante difunto de Guillermo Cabrera Infante por motivo de su cumpleaños. Ahí ya comença, no? El teu llibre, el primer text. La dedicatòria, exacte, la dedicatòria a mon pare i a ma mare, que és el llibre de Cabrera Infante, li ho va regalar mon pare i a ma mare amb una dedicatòria molt especial, i crec que jo també escric gràcies a la creativitat que tenia mon pare, als llibres que llegia mon pare, a les cartes que escrivia ell a ma mare, i és com una espècie d'homenatge, no? Al meu nucli familiar, perquè pel fet que jo escriga. Sí. Ha sigut una teràpia l'escriptura d'este llibre? Pues jo ho estava pensant i tampoc és que tinguera una necessitat imperial d'escriure sobre això. Jo he estat molt feliç, he sigut molt feliç escrivint el llibre i no necessitava aquest procés de teràpia, sinó era més una festa, no? Una festa per a la meva família, una festa per a l'amor, perquè també es parla molt d'amor, d'una relació de parella, i jo el veig des d'un altre punt de vista, des del punt de vista de, mira, tinc una història molt bona que contar, estic molt orgullós d'haver viscut aquesta història i vull que la gent llisca la meva història. Les últimes dues frases de la contraportada jo crec que resumeixen un poc, i ho hauràs fet en tot el coneixement, no? De causa, construye así un canto a la vida y a la importancia de tomar las decisiones oportunas para lograr la felicidad, un ejercicio de prosa poética vitalista necesario en tiempos de incertidumbre. Claro, no és fàcil, no?, gestionar aquests sentiments en moments d'incertesa, de pèrdua d'un familiar directe com és un pare. No és fàcil gestionar aquests sentiments. No, jo tenia por. Jo vaig començar escrivint un llibre sobre mon pare i em vaig escriure un llibre sobre ma mare. És a dir, vas fer un pèndol de l'absència cap a la presència. No? I jo crec que és un llibre optimista, un llibre sobre la vida real, i crec també que mon pare haguera estat orgullós de que no fos un llibre nostàlgic, sinó un llibre de felicitat. I el que és molt important, de que quan falta un membre d'una família, com la resta de familiars, es mantenen molt units perquè ho necessiten. I per això parlo sobretot de la meva família. El suport de la família l'has tingut sempre personalment i com a escriptor? Han estat ahí, ha sigut fonamental esa peça? Sí, igualment, jo portava la temàtica del llibre la portava en secret. No volia desvelar res fins a l'últim dia, és a dir, els meus familiars... No volies que influenciaren, no? No, a vegades jo estava escrivint sobre ma mare i potser en la vida real jo acabava de discutir amb ella i després em posava en el procés d'escriptura i trencava un poc la realitat escriptor-vida real, però no, volia que fos un secret també i també un regal, no?
Quan et vas posar a escriure les primeres paraules d'esta prosa poètica, te pareixes al padre, i quant de temps has necessitat per a portar-lo ja a l'editorial? Vas començar a escriure en desembre de 2021. Jo ja tenia més o menys plantejada la història en el meu cap i ha sigut el procés d'un any. D'un any de, també de molta incertesa, de molta creació, d'un procés creatiu que no sabia cap a on em portaria. I vas començar a escriure en Múrcia, vas continuar en Gandia i acabat escriure en un poble de Barcelona. Ah. Així que el llibre també havia estat en mi. A canviar la història de la idea que tu tenies, preconcebuda, t'has deixat dur o tenies molt clar l'esquema de la història que volies contar? Tenia molt clara la idea des d'un principi, jo sabia com anava a acabar el llibre, sabia més o menys el desenvolupament del llibre, sí. I potser tenia por de que el llibre em quedara molt nostàlgic. Crec que he aconseguit que el llibre siga un procés de vida, un procés de continuar endavant i de prendre decisions importants per a la maduresa tant personal com familiar. Mirant la primera frase o el primer vers en prosa i l'últim està la paraula clau que apareix en el títol. Te pareixes al padre, veiem, papà no estava solo, així arranca la primera frase i acabes la història dient i el que, por supuesto, nunca olvidaré, mi padre. Arranques amb aquesta paraula i acabes amb aquesta paraula. Era... Sí, cerrar el círculo, no? Sí, estava també pensat i crec que ho tenia clar des d'un principi, no? Que papà devia estar al principi, devia estar al final, perquè la història parla de l'absència com un trasfondo familiar i crec que sobretot es basa en la figura del pare. Estem parlant de prosa poètica en l'octubre del 2021 en Olé Libros, traus Lo aprendí del mar, que és prosa, novel·la. Per què aquest canvi a prosa poètica? Suposo que per això estàs en Valparaíso Ediciones. Sí, també em van demanar que canviara un poc l'estructura per fer un poc el que Valparaíso ja venia a fer, no? amb la poesia, però em van deixar la llibertat de no canviar el meu estil i de continuar sent fidel a la meva escriptura. I ha sigut un procés en què jo també m'he sentit còmode. És a dir, sí. Jo... Anava a preguntar-te, on has estat més en tu salsa? En la prosa o la prosa poètica? Quan justament el J. Santa Tecla m'ho va proposar fa això d'un any i mig, jo no sabia cap a on podria tirar, però ho vaig veure en seguida. Tenia la història i vaig saber com podia estructurar-la per a que la prosa poètica quedara molt lleugera, quedara fàcil de llegir i a més contant una història de principi a final. Has estat còmode. Molt còmode. Jo no volia acabar d'escriure, estava molt content d'escriure, però tenia que acabar, no? Però sí, és, està molt còmode. La història és el que diu, que té un principi i té un final, sí. En prosa poètica. Sí, sí, no? Sí. És una peça clara. A mi m'agrada contar històries i vull que tinguin un principi i vull que tinguin un final. Per cert, és que des de ese temps, una curiositat, fa uns dies, la presentació a la Casa de Cultura va ser el divendres 30 de juny, presentació a la Casa de Cultura del teu llibre, Te pareceràs al padre, el segon llibre, i ahí estava, en la presentació, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. No és habitual que l'alcalde de Gandia, ell escriu, ell és poeta, escriu poesia, a banda de ser periodista. No és habitual que un alcalde, l'alcalde de Gandia, estiga... com va ser? Per amistat? Jo, la veritat és que li estic molt agraït, li vaig escriure un mes abans de la presentació. Tenim una certa amistat de fa temps, però també no sabia això de que ell no presentava els llibres. A mi estic marcant un precedent que ell no, sí. Que ell no vol que sàpiga, però li estic molt agraït també perquè teníem aquesta desgraciada coincidència, no? De que va faltar la figura del nostre pare i, sí. I crec que era important també per a mi que José Manuel, que ha viscut una història millor pareguda a la meua, estiguera presentant el meu llibre. Molts nexes en comú, no? Esa experiència negativa personal, ell també escriu poesia. També. Ara suposa que tota la responsabilitat política no té tant de temps, però que li vas tirar morro i allí va estar en tu. Sí, i continuo repetint que estic molt agraït perquè sí. Sí, té una activitat política que no para i va treure el temps que no tenia per estar amb mi aquell dia. Perfecte, doncs Mario Miret, moltíssimes gràcies. Enhorabona.
gràcies per compartir aquesta història a través de la prosa poètica. Te pareceràs al padre Mario Miret en Valparaíso Ediciones. Gràcies. A vosaltres. I quan tragues ja noves obres ja tornem a parlar. A això t'ho va dir. Però disfrutem d'esta. Exacte. Està en llibreries, no? En totes les llibreries de Gandia està. També està en plataformes digitals, però bueno, si ho podeu comprar en les llibreries de Gandia, millor. En Amazon el tenim, però sempre si anem a llibreters i llibreteres... Millor. I no res, parlem. Molt bé, Mario, gràcies. Fins una pròxima. Ja hem vist, t'apareceràs al padre. Mario, compartis aquesta experiència que ja ha mastegat, ha gestionat, i ho compartís amb nosaltres, perquè en aquests moments pues, extrems, no? D'aquesta experiència personal tan dura, pues, troba aquesta llum, no? Aquesta felicitat, clar, envoltat de persones que l'estimen. I podem compartir amb ell aquesta experiència. Punt i seguit ens anem a Ambra Llibres, perquè allí Alexandre Escrivà es parla de la seva primera novel·la, El último caso de William Parker. La crítica ha dit oscura, sorprendente y con el realismo de dos protagonistas que parecen tener vida propia. Això ho ha dit Javier Castillo i també obligatorio seguir muy de cerca Alexandre Escrivà. Los talibanes del género negro estamos de enhorabuena. Això ho ha dit César Pérez Gellida. Estem en Ambra Llibres, ja han escoltat evidentment. Anem a parlar d'este llibre. Alexandre Escrivà ens presenta El último caso de William Parker i ens hem vingut a este raconet de Ambra Llibres per a parlar amb ell. Alexandre, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, primera novel·la publicada, escrita i ni més ni menys que publicada en negre Alfaguara. Això s'entra per la porta gran i suposa que més que satisfet, no? Sí, totalment. Estic contentíssim. Damunt està tenint un acolliment. És increïble. Estic rebent tots els dies missatges de gent que l'ha llegit, que està anant superbé. I té tot molt bona pinta. Sí. Bueno, he de dir, primer, agrair al teu equip que em fes arribar este exemplar. T'enganxa. Des del primer moment t'enganxa la història. Com has treballat? Perquè n'hi ha dos personatges principals. Un d'ells s'ubica en Tavernes de la Vedina, la teua localitat natal, i l'altre ja ens porta a San Francisco. Són els dos escenaris, dos protagonistes principals. Una novel·la, com qualificaries el gènere, l'estil? Bueno, és una novel·la negra, jo diria que en un ritme de thriller, I bé, jo crec que al fi i al cap és una novel·la molt ambiciosa per això que dius, perquè és una història que la trama principal es desenvolupa en San Francisco i està narrada per els dos protagonistes principals. Uno és William Parker, que és un inspector de policia especialitzat en assassins en sèrie, i l'altre és Fernando Fons, que és un experiodista valencià, natal de Tavernes de la Valldigna, sí, que està treballant de cambrer en una cafeteria de Fillmore Street. Aleshores, la història comença amb l'aparició d'un cap tallat i comença la investigació d'aquest crim tan brutal, i després van aparèixer capítols de dos subtrames diferents, que cadascuna d'elles és sobre el passat dels dos personatges protagonistes. Una és la de William Parker, que es desenvolupa en 2017 en Los Angeles, i l'altra és de Fernando Fons en Tavernes de la Valldigna, de com arriba a ser periodista i bueno, la seva carrera periodista i què passa en Tavernes de la Valldigna perquè ell haja de viatjar a San Francisco i treballar d'una altra cosa que no és el treball que a ell li agradaria tindre. Bueno, en ese treball li dona l'oportunitat de conèixer un cas que està investigant-se i ell s'introduix en aquesta investigació de forma paral·lela. Ese cap talla que apareix és a pocs dies de les festes de Nadal. Això no és casualitat. Tu ja volies marcar ahir en un context molt concret per la proximitat de les festes de Nadal. Sí, la veritat és que, bueno, el Nadal és una festivitat que dona una ambientació molt, molt concreta i que també ens feia com tindre aquesta diferència de lo bonic, lo agradable de la festivitat en la part més oscura de la novel·la, que és aquest assassinat al principi i tot el que suposa en la societat. I bé, ja
no és sols en Nadal, sinó que és a crec que són 5 dies abans de Nadal, i això com a que creava un compte enrere fins al dia de Nadal, que era com el dia en el que anava a veure què havia passat, què hi havia darrere de tot, saps? I es destapa tota la veritat. Altra situació, en tavernes, San Francisco. Tu has estat a San Francisco o el Google t'ha ajudat a mirar ubicacions, situacions? No he estat en la vida en San Francisco ni en Los Ángeles. De fet, pareix que hagis viscut allí, sí. Llegir la novel·la. No he eixit d'Europa encara, no he eixit d'Europa. Però bé, com dius, avui en dia les tecnologies ens ajuden molt i tot el que havia escrit abans d'esta novel·la havia estat ambientat en tavernes de la Valldigna, perquè al final és la ciutat que més conec i era molt més fàcil. Però amb aquesta vaig voler eixir de la meva zona de confort i volia traslladar eixa història nova a una altra ciutat. I no sé per quina raó exactament, la primera imatge que em va aparèixer al cap va ser el Golden Gate Bridge de San Francisco, sí. I ahir ho vaig tindre clar, de seguida vaig dir ja està, ja tinc la ciutat, i després la segona imatge que em va vindre al cap va ser pues, això, l'inici de la història, que és eixe cap tallat en un carrer, que això ja obria diferents preguntes com qui és eixa xica, sí. Qui l'ha matat, per què, i bé, clar, òbviament, pues, com no he estat mai a San Francisco, m'he tingut que passar moltíssimes hores en el Google Street View anant per carrer per carrer i veient en quins barris podia situar cada escena. Però he sigut bastant crític perquè a lo millor trobava una localització que diu, esta és perfecta per a aquesta escena, però a lo millor el nom del carrer no m'apanyava massa i canviava la localització. Bueno, hem de dir que llegint la novel·la té un caràcter cinematogràfic fantàstic. Vas llegint i vas veient les ubicacions, els escenaris on passa la trama. A banda de molt cinematogràfica i molt de pel·lícula americana en este sentit, perquè, per exemple, una decena de reporteros habla a las cámaras con sus respectivas credenciales colgadas del cuello. Saludamos a varios agentes uniformados, nos acercamos al callejón con paso firme. Esa escena, en una película o en una serie americana, sobretot, de intriga, de assassinats, de història negra, no falla esa escena. Sí, bueno, jo... No vaig escriure en res pensat en aquest sentit de fer-ho com molt cinematogràfic. Ja de per si, jo ara ho penso i tot el treball que he fet durant 2 anys que he estat escrivint la novel·la en el tema de la documentació, de llegir-me llibres de criminologia, de veure documentals, de totes aquestes històries, ara ho penso i dic, és que no tenia... gens clar que aquesta història anava a publicar-se algun dia. O sigui, tot el treball podia ser totalment gratuït, saps? I ni molt menys que algun dia es faça qualsevol adaptació, saps? Però bueno, suposo que tot el que consumixes en eixe moment, pues, al final està reflexat en el que fas. Bueno, ese tema de documentació, realment, bueno, documentació i imaginació, n'hi ha paràgrafs per allò de que sembla que estàs veient la escena, no? Per exemple, el depósito de cadàveres de paredes blanques i espantoso olor aséptico está atestado de instrumentos forenses que reposan en varias mesas metálicas con ruedas. Hay una especie de camilla central, está vacía, aunque diría que no lo estaba hace unos minutos. És a dir, este és un exemple, estàs veient, és a dir, és important, no?, que el lector s'ubique i posar-li fàcil la visió de la història, de l'escena que tu estàs escrivint. Sí, bueno, jo crec que també l'ambientació de cada escena és important i sobretot per a que el lector ho veja també, conforme dius, però tampoc ha de ser excessiva. No he volgut tampoc ser pesat i cansino en les descripcions. Jo crec que hi ha com un terme mig, saps? Entre l'escena, el que és l'ambientació i l'acció de cada capítol. I bueno, he intentat aconseguir alguna cosa així.
En un llibre que ens conta una història com esta, l'acció és fonamental. Tu tenies clar, i suposo que això haurà sigut un treball, de que no es despenja el lector. Per exemple, hi ha una persecució quan un dels protagonistes, Fernando, està fugint, perquè sembla que van a pillar-lo, que és com a investigador extraoficial. I estàs seguint la persecució. L'acció és fonamental en una història com esta. Sí, bueno, jo he llegit molt de thriller i el tema de les persecucions sempre m'ha agradat molt, sobretot perquè el creen eixa angústia, eixe nerviosisme que estàs llegint i que dius, ostres, i no puc parar de passar pàgines. Això és algo increïble i a mi m'agradaria, quan estava escrivint, pensava, m'agradaria aconseguir algo així, saps? Que el lector estiga ahí enganxat a les pàgines perquè vol saber què passa i aconseguir que se li pugen un poquet les pulsacions, sí, saps? Sí, evidentment és així. Dius, què passarà i no pares. Bueno, és la primera novel·la publicada. Insistim, en negre, Alfaguara, és l'editorial. Però tu eres músic. Música, docència, és la teua base avui en dia, no? De guanyar-te la vida, per dir-ho d'alguna manera. I això de forma paral·lela? Sí, jo he estudiat música i he treballat com a docent en un conservatori fins ara i l'any passat també vaig entrar en la Bolsa de la Banda Municipal de Barcelona, en la que he col·laborat molt este curs. La veritat és que esta temporada, este curs, ha sigut un poc una locura perquè he tingut molta feina, molt de treball a nivell d'interpretació i en el llibre, que també és algo nou que havia aparegut en la meva vida. Òbviament sempre havia estat ahí present, però més com a hobby, era com algo secundari i quan un ja es planteja publicar algun dia i veu que ho aconsegueix, es torna a algo més important, òbviament. Aleshores, també he dedicat moltíssim de temps a l'escriptura. I bé, com dia, he tingut molta feina, me'n vaig anar de gira 2 mesos amb una companyia d'òpera per Espanya i França i en aquell entonces estava treballant en les revisions del llibre i no tenia temps perquè el nostre dia a dia era agafar l'autobús, anar a una ciutat diferent, tocar, anar a l'hotel i el dia següent altra volta el mateix. Aleshores, no tenia altre moment que escriure que dalt del bus, saps? I això ho vaig encadenar en una col·laboració en la Banda Municipal de Barcelona. Quan acabava, venia, donava classe. Ja el dic, no he tingut temps per a mi. Una locura. Sí, sí. Però bueno, que la sigue la consigue, i així tenim el llibre. I dimes, clar, parlem de Negra Alfaguara. Tu envies un esborrany. Tu comentàvem abans de l'entrevista que estàs acostumat a rebre un no com a resposta per totes les proves en l'àmbit musical, però tu envies l'esborrany a l'editorial i sembla que entre tots els membres del Consell d'Administració, per dir-ho d'alguna manera, de l'editorial, unanimitat. Tots volíem veure publicada en la seva editorial la teua novel·la. Tu esperaves un no? Jo és que, en veritat, és lo que tu dius, no tenia res a perdre tampoc. L'escriptura no era el meu mitjà de vida en aquest moment. Jo sóc músic, em dedico a la música i tenia com la meva vida mitjanament resolta. I bé, i jo em considero també una persona un poc ambiciosa. Jo crec que la música té molt que veure en aquest aspecte perquè clar, com per a guanyar un concurs, per a aconseguir una plaça d'orquestra, has de passar per moltes proves, per molts concursos, i t'has d'acostumar a rebre un no per resposta. Aleshores, doncs bé, el cas és que quan em se va plantejar el tema d'enviar-ho, em vaig documentar un poc, em vaig informar sobre este món que era totalment desconegut per a mi i em vaig donar compte de que era molt, molt difícil arribar a algo així. Però bueno, jo vaig dir, mira, no tens res a perdre, és simplement enviar un correu, dir, mira, tinc això, a veure si vos interessa. I bé, la veritat és que estic contentíssim perquè sí, com t'he dit, Maria Faste, que és la directora literària d'Alfaguara, es va posar en contacte amb mi, em va dir que tot l'equip s'havia llegit la novel·la i els havia encantat i que tenien intenció de publicar-la, així que més que satisfet. No sé si alguna vegada t'has plantejat o has pensat, pues no estaria mal veure-la en cine o en televisió, esta història.
A veure, estaria genial. Com t'he dit abans, quan jo l'escrivia no tenia pensat algo així. Jo no pensava ni tan sols que es publicara en una editorial tan gran, tan important com Alfaguara. Però bé, òbviament, doncs jo estic obert a tot. Benvingut siga. Clar, per suposat. De moment vas disfrutant, no?, de la criatura que tens. Has fet ja diverses presentacions. Estàs tancant dates per a fer noves presentacions, per a continuar la ruta. Està una de les parades segurament serà així en Ambra Llibres. Vas a continuar tant així com fora a seguir presentant. I una cosa, es quedem ja sense temps. Alexandre, próximo destino de vacaciones San Francisco. Sí, la veritat és que platejat. Jo ja tenia aquest viatge com mig pendent, però clar, ara que s'ha publicat la novel·la, que és una realitat ja, jo crec que ja és més que necessari fer aquest viatge i anar a Califòrnia i visitar els escenaris que he vist a través d'una pantalla, sí. Veure-los realment com són. Bueno, que aquest serà el primer viatge ja podràs fer de guia turístic allí en San Francisco per totes les visites que has fet via online. No sé quantos cigarrillos llevo y son solo las 7 de la mañana. Una idea me ha quitado el sueño y he sentido el impulso de escribirla, así que he preparado café y me he puesto a teclear en mi despacho. Me he estancado en la segunda página. Así comienza esta historia. ¿Cómo continúa? Pues así tenim la història. El últim cas de William Parker, Alexandre Escrivà. Alexandre, moltíssimes gràcies. Bueno, 26 anys, sí. Ja això no fa més que començar per davant. Tens alguna història en el cap per a futures publicacions? Sí, la veritat és que estic treballant ja en una altra. Sí, totalment. Abans de publicar-se esta ja estava treballant en una altra. Ja portava 4 mesos pensant en la trama, en els personatges, en tot el que volia escriure i ja m'he posat a escriure. Ja estic a tot. Això ja arribarà de moment. Disfrutem d'esta amb William Parker, Fernando Fons i tots els personatges que estan al voltant d'estos dos protagonistes. Moltes gràcies, un plaer i enhorabona per este èxit que continua. Gràcies. Moltíssimes gràcies, un plaer. Bueno, posem nosaltres el punt i final des d'ací, des d'Ambra Llibres, a 7 temps de magazín, l'últim cas de William Parker, en negre, Alfaguara. La veritat és que comences a llegir i fins que no arribes a l'última pàgina no pots parar. És una història que enganxa. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa i si tenen ganes de més ja saben on seguir-nos ací. Entra-les a fort. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulce Sol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.